Hola a tothom. Avui veurem com podem fer un lliurament d'un exercici o d'una tasca que ens hagi posat el nostre professor o professora a través de l'aula virtual. Per exemple, jo estic amb l'usuari de la Montserrat, d'acord? La Montserrat s'ha matriculat a Competit 2 i al bloc 2. Aquest tema, doncs hi ha un lliurament. Com sabem que és un lliurament? Fixeu-vos. Aquí hi ha l'explicació de cada tema, com estan explicades les coses, i finalment, a baix, ja veieu aquest símbol, que és com un full amb una fletxa. Això vol dir que és una tasca on s'ha de lliurar alguna cosa o escriure alguna resposta. D'acord? Jo entro aquí, per tant és una tasca. Faré un clic, entraré aquí, però clic, i aquí em diu afegeix tramesa. M'està dient que no està qualificat encara i que encara no s'ha fet cap tramesa, per tant jo encara no he respost res. Si el professor ha establert criteris d'avaluació, els tindreu aquí. Veieu? En aquest cas, doncs aquest tema hi ha uns criteris d'avaluació que et diu que t'has de registrar en un programa que es diu Simvalú, has d'eliminar uns blocs, has de compartir el webmig, has de fer una sèrie de tasques i cadascú te't va explicant si això et dona un punt, això et dona 2 punts, 3 punts. Depèn de què estigueu apuntats, doncs tindreu uns tipus de rúbriques d'avaluació o no. D'acord? Qualsevol cosa aquí el professor us està explicant com us puntuarà. Anem al que ens interessa. Com puc fer un lliurament? Me'n vaig aquí on posa afegeix tramesa. D'acord? I aquí on posa afegeix tramesa hi ha un apartat on jo puc escriure hola, faig a mans l'exercici que ens has demanat. Aquí, doncs, cordialment. I com que és l'usuari de la Montserrat, doncs hauré d'assignar Montserrat. Molt bé. D'acord, això és el missatge. Montserrat. D'acord? Encara no he lliurat res. Si és un exercici que he de lliurar un fitxer, el tinc que posar per aquí. Fixeu-vos, aquí diu podeu arrossegar i deixar anar els fitxers que vulgueu afegir-los. Vale? Aquí també ens explica mida màxima dels fitxers 5 megas, és el que pot pesar un fitxer, i com a molt amb aquesta admeten 3 fitxers. A vegades admeten 1, a vegades admeten 2, això depèn del professor. D'acord? Doncs res, vaig a fer-ho de les dues maneres. Per una banda, me'n vaig aquí i el buscaré, per aquí triaré un fitxer, afegeix, penja un fitxer, selecciono, tria un fitxer i vaig a buscar-lo, a veure on està. Doncs mira, aquí hi ha exercicis, doncs afegiré aquest que es diu rectes tangents. El selecciono, obre, d'acord? Ja diu que està aquí, rectes tangents, penja aquest fitxer. I ja tinc aquest fitxer que està aquí, que es diu rectes tangents. Vale? També em deia que ho puc fer arrossegant, és a dir, si jo sé on estan les coses, me'n vaig a la carpeta on les tinc, mira, veus? Escriptori, hi havia un que era exercicis, és aquesta. I llavors jo directament puc agafar aquest altre exercici d'aquí i arrossegar-lo fins aquí, ja el deixo anar. I ja he lliurat 2 exercicis, d'acord? Si ja el tinc fet, doncs des els canvis. D'acord? Què em diu? S'ha tramès per qualificar? No s'ha qualificat, però que va lliurar el professor encara no. Mentre estigui en el període que el professor deixa fer lliuraments, si no ho ha tancat, vosaltres podeu anar aquí a editar la tramesa, d'acord? I tornar a escriure el que vulgueu. Faig a mans els 2 exercicis. Els 2 exercicis. D'acord? I si hi hagués algun exercici d'aquests que m'he equivocat, ja està malament i el vull canviar, encara podríeu. Per exemple, aquest. Faig aquest clic aquí i jo puc fer baixa per veure què hi ha o directament suprimir-ho. Mireu, ho feu directament aquí. Apreto botó dret a sobre i podria dir suprimeix o baixa i me'l podria descarregar. En aquest cas jo vaig a suprimir-lo. Suposeu que no vull entregar això. Suprimeix. Diu, estàs segur que vols suprimir? Sí, estic segur. I s'ha eliminat. D'acord? Ja doncs podria penjar un altre que estigués ben fet. Doncs mira, he de penjar aquest altre. Vinga, penjaríem aquest, suposem que el torno a fer i el torno a penjar. D'acord? Ja està, des dels canvis. Arriba un moment en què el professor posa unes dates. A vegades hi ha unes dates que diu es pot entregar fins a aquest dia i llavors ja no pots entregar res més. Un cop ho heu fet, d'acord? Aquí ja ho teniu tot, ja està desat i ara esperar que el professor ens els corregeixi. Anem a veure el bloc 3. Aquest usuari va fer un lliurament i ja el té corregit. Anem a veure com es veu. Me'n vaig al bloc 3, aniria una altra vegada aquí, aquesta rúbrica que ell ja el va entregar un altre dia, i diu s'ha tramès per qualificar, i aquí diu estat qualificada. Per tant, jo vaig baixant a poc i aquí em surt el missatge.
el missatge que va escriure. Hola, aquí tens la meva feina. Això ho va escriure al seu dia, d'acord? La Montserrat. Si seguim baixant, aquí hi ha la retroreacció. El professor, que era el Jordi Saba, li va posar un 9,33 sobre 10. Aquí hi ha un missatge que podem ampliar. Diu, hola Montserrat, has comès una petita errada que ja t'he comentat a la rúbrica. Deixa endavant aquest petit oblit, la resta del treball és excel·lent i es nota la teva perseverança i esforç. Felicitats, cordialment Jordi Saba. I aquí el professor, que soc el professor, he anat marcant, doncs aquest està bé, aquest no està del tot bé, no t'he pogut donar tota la puntuació, t'has oblidat un dels formats demanats. Veus? Entrega en 3 formats, i aquí amb els 4, doncs només havia entregat els 3 formats. La resta de coses està bé, per tant, la nota que li queda és 9,3. D'acord? Doncs ja hem vist com podem fer lliuraments i com podem revisar les notes que ens han posat. Així que ja ho tenim.